Parleu valenciana llengua, que és la llengua de més gràcia, més bonica, més florida, més rica, la més galana, la més dolça, la més nostra i, a més, és la més clara. Que en valencià nostres mares nos ensenyaren criança, i en valencià, quan la pena mos ofega i acobarda, demanem a nostra mare: ai, mare, vine i empara'm. Llengua la nostra de sigles, forjant glòria i alabança. La parlaven els abuelos, orgullosos de sa parla. Nostres pares la heretaren com un legat que se guarda, i posant-la en nostres llavis nos digueren: tinc-la i parla. Honrar la llengua materna és honrar a nostra pàtria, que la llengua és l'expressió del sentiment i de l'ànima, del que estudia, del que vol i del poble que treballa. I aquell que tinga vergonya de la llengua valenciana i s'amague quan la parle o sols la parle en sa casa o fa sa burla i s'erriga preferint-la per una altra, mereix quedar sense llengua. Sense llengua valenciana. Castelló, Alacant, València són germanes.